L'FBI investiga els motius de l'atac a l'aeroport de Florida que va provocar 5 morts. No es descarta el mòbil terrorista. L'autor de tiroteig és un exmilitar que ja ha estat detingut. I l'FBI investiga el mòbil de l'atac d'ahir al vespre en un aeroport de Florida, on un home va començar a disparar indiscriminadament i va deixar 5 morts i 8 ferits. No es descarta cap hipòtesi, tampoc la terrorista, però l'autor, ara ja detingut, és un exsoldat que va estar a l'Iraq, que, pel que sembla, té problemes mentals. Esteban Santiago, detingut. Havia arribat en un vol des d'Alaska. Va recollir l'equipatge. Va anar al lavabo. En va sortir amb una pistola a la mà i va començar a disparar fins que es va quedar sense munició. Aleshores va deixar l'arma i es va asseure a terra per esperar la policia. Se sap que durant el vol va discutir amb alguns passatgers. Santiago és nord-americà, 26 anys. Té un fill. Treballava a Alaska com a vigilant de seguretat. Va estar a l'exèrcit. Va servir a l'Iraq en els pitjors moments de l'ocupació i va ser condecorat. Els seus familiars diuen que l'experiència militar el va trastornar. Rebia tractament psiquiàtric, sentia veus i tenia al·lucinacions. Estava convençut que el govern li controlava la ment, que l'FBI tenia intervingut al seu ordinador i que li enviava vídeos d'estat islàmic perquè cometés actes violents. L'atac a l'aeroport ha tornat a posar al descobert les contradiccions en el sistema de seguretat del país, paradoxalment més obsessionat per la seguretat. Santiago mai va perdre la llicència d'armes malgrat tots els informes psiquiàtrics negatius. La pistola, per cert, va viatjar amb ell i la va treure de la seva maleta a l'àrea de recollida d'equipatges. Per què? Doncs perquè als Estats Units es poden facturar armes i munició sempre que estiguin dins d'un contenidor especial. La policia intentarà determinar el mòbil de Santiago a través dels interrogatoris. No descarta el terrorisme, que en el cas de Santiago seria de nova modalitat, producte d'una malaltia mental.